Bom dia. Qué bonita es. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
even if the sky is falling down. Hola! Avui és 28 de març i us vinc a parlar d'alta sensibilitat. Què és l'alta sensibilitat? Jo crec que sigui el segon vídeo i estic parlant d'alta sensibilitat ja indica que és un temazo, que m'encanta parlar d'alta sensibilitat perquè no molta gent sap què és i hi ha molta gent que no sap què ho és, que és una persona altament sensible. Llavors és com no sé, m'agrada donar a conèixer aquesta característica, m'agrada que la gent sàpiga que existeix gent amb aquesta característica, perquè són gent és una qualitat meravellosa. Jo estic enamoradíssima de ser pas, perquè em sento que tinc com un superpower. Igual és una mica flipadilla, ja ho sé, però també és veritat que he estat molts anys patint molt per ser diferent i quan et diuen tia, ets altament sensible, és com what? Soc diferent però tinc un motiu. Llavors això ajuda molt, la veritat. Jo vaig enterar, crec que als 28, ara tinc 33. Llavors va ser un xoc per mi, un xoc perquè totes les vegades que m'havia sentit rara, diferent, incompresa, menyspreada, moltes vegades també, per les típiques frases de no ploris, ets massa sensible, no se't pot dir res, tens la pell molt fina, bla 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 bla, doncs va ser com vale, que tothom m'ha dit que és algo dolent ser sensible, però resulta que soc sensible no perquè vulgui ni perquè sigui una malaltia mental, que no ho és, sinó perquè és com està construïda el meu cervell. Bueno, vaig explicar-vos què és l'alta sensibilitat, acabarem abans. L'alta sensibilitat és un tret del 20% de la població. El 20% és molta gent. Nosaltres rebem molta més informació del nostre entorn. Per exemple, veiem un paisatge, en un paisatge ens podem fixar formes, colors, llums, textures, degradats, ens podem fixar en moltíssimes coses que potser una altra persona veu un paisatge i diu muntanya, cel i un riu, saps? I podem veure moltes més coses que la resta de persones. És bonic perquè ens emocionem molt fàcilment, ens emocionem mirant un paisatge, escoltar una cançó, tenim la capacitat de sentir, tenim una empatia brutal, i com que ho vivim tot molt intensament, no és això de medias tintes, apatia màxima, no, nosaltres ho vivim tot a muerte, és com si estiguem sempre enamorades del món, del que hi ha al nostre voltant. Coses bones aquesta. La cosa dolenta és que tal com ho veiem tot intensament també és dolent, perquè quan passen coses al món, guerres, fam, nosaltres ho patim moltíssim per aquesta hiperempatia que tenim. Es pateix molt. El tema animals, normalment la gent altament sensible és molt animalista, perquè tenim empatia per altres éssers i per la natura, i també no podem fer coses, o podem fer-les però no ho passem totalment bé, com la resta de persones, que per exemple seria anar a un concert, anar a un centre comercial, anar a festes, tot el que normalment fan els adolescents, però quan ets una persona altament sensible, tots els teus col·legues volen anar de festa i passar-s'ho bé i liar la parda, o el que sigui, i nosaltres preferim quedar-nos a casa llegint un llibre. Llavors, com podeu entendre, el tema de la socialització quan ets adolescent, infantil, i ets una persona... No tots els pas som introvertits, però un gran percentatge som introvertits. Llavors, no encaixes i tens problemes per socialitzar. Aquesta és la part dolenta. Llavors, la part bona és que són persones també molt creatives, i molta gent que és altament sensible ha derivat fent carreres creatives o té hobbies creatius molt guais. Llavors, bueno, és la nostra manera, jo crec, que de comunicar-nos, de treure tota l'emoció que tenim a dins, de poder expressar, perquè a vegades ens costa parlar amb altres persones, perquè sentim que no ens entenen o poden tenir prejudicis cap a nosaltres i tal i qual. Tot això venia
A que us volia parlar de sensibilitat i ara us deixaré una vinyeta, perquè m'agradaria anar deixant com petites animacions intentant explicar, que és com més o menys el que faig a Insta, però que ho faig amb il·lustració i ja està, no ho faig amb animació, explicant petits detalls de la ment humana, de la ment de les persones altament sensibles. Bé, doncs, us deixo aquesta petita animació amb la meva veu en off. Adéu, merci! Em visualitzo a mi mateixa com un gerro. Un gerro que a mesura que passa el dia es va omplint d'informació i d'estímuls. Aquests pensaments i estímuls van anul·lant la meva ment mica en mica al llarg del dia. Els pensaments obsessius solen ser els que més em saturen i els que menys control tinc. A vegades un pensament obsessiu pot ser algo tan tonto com una cançó que se'm repeteix una vegada i una altra i una altra i una altra i que sóc incapaç de treure de la meva ment. A vegades pot ser saturació de rebre molta informació molt ràpidament, normalment sol ser per mirar el mòbil, xarxes socials, massa estona, la tele, pantalles en general. Amb sort m'adono amb el cap a mig omplir i puc desconnectar, però no sempre sóc conscient de la saturació a temps. Amb els anys he descobert petits actes que m'ajuden a buidar una mica el cap i grans actes que m'ajuden moltíssim. Els petits actes poden ser coses tan senzilles com desconnectar el telèfon quan em vaig a dutxar. És un moment de relax i he d'aprendre que em mereixo aquests moments de desconnexió. Evitar sentir el soroll del WhatsApp o simplement silenci. No sempre necessitem omplir el nostre entorn amb música o amb una sèrie o una pel·lícula de fons. A vegades el silenci ens ajuda a concentrar i ens ajuda a tenir la ment buida. Grans actes que m'ajuden moltíssim és sortir a passejar amb la meva gossa, però a la natura. La natura, amb els anys he descobert que m'ajuda moltíssim a recarregar les piles i a desconnectar la ment. Intento aplicar aquestes petites normes en el meu dia a dia per ajudar a que no se m'ompli el cap amb informació que només m'atabala i que no em serveix per res. Així doncs, aquestes són les petites coses que m'ajuden a tenir una estabilitat emocional en el meu dia a dia. Even if the sky is falling down